El barri d'Horta i els seus voltants són testimoni avui dia del passat rural de la ciutat. Fins a principis del segle XX, en aquesta zona hi havia una cinquantena de masies i cases senyorials. La masia de Can Cortada, construïda al segle XVI, n'és un clar exemple. Situada vora la Ronda de Dalt, va ser una de les finques amb una major producció hortícola de la Vall d'Horta. Des dels anys 90 acull un restaurant. Molt a prop trobem Can Travi Nou, que conserva l'estructura de la masia tradicional catalana. És del segle XVIII i als seus terrenys s'hi conserva la vinya. Actualment també acull un restaurant. Seguint el camí cap a la Clota hi ha la Torre Jussana. Construïda al segle XIX en els terrenys on hi havia hagut una torre de defensa medieval, actualment és la seu del Centre de Serveis a les Associacions de l'Ajuntament. Una altra masia convertida en un equipament municipal és la de Can Mariner, on actualment hi ha la Biblioteca d'Horta. Data del segle XV i va ser una de les masies més importants del Pla de Barcelona. A pocs minuts d'allà hi trobem Cal Eudald, una de les poques masies que segueix habitada. Data del 1854, té dues plantes, horts i un safareig on antigament les bugaderes rentaven la roba. I acabem la ruta al passeig de Maragall, cantonada amb el carrer Frederic Rahola. Allà hi trobem la masia Can Fargues, del segle XIV. L'Ajuntament la va expropiar el 2009 i té previst convertir-la en una escola de música municipal i obrir els seus jardins al públic.